Bé, bona tarda. Continuem aquesta sessió mig marató. El Jordi Parés parlarà en primer torn perquè situacions d'horaris diferents i passo a donar-li la paraula a ell. Sí, bona tarda. Bé, jo tinc el problema que al parlar ja després de molts que han parlat m'han xafat el discurs en una bona part, diguem-ne. Per una banda, el Pep parlant de la necessitat d'ordenar l'ocupació del territori, que és un fet i que és el tema principal dels que jo volia parlar, i després la Maria, que també m'ha robat unes quantes de les diapositives que jo faré servir, però que bueno, us els tornaré a matxacar. Amb tot això, gràcies a l'Eduard Forró, que moltes de les diapositives són fruit i tretes del llibre d'ell, Catalunya, un model energètic sostenible, que bueno, no solament ha sigut inspiració, sinó que ha sigut una font de diàleg bastant constant en aquests últims temps. Bueno, passo. Com es va per passar? No ho sé. Aquí. Ah, sí. Bé, una de les afirmacions o dels principis que d'alguna manera entenc que marquen aquesta xerrada que jo volia fer és aquesta necessitat de que els models energètics basats en renovables ocupen territori. Totes les energies renovables ocupen territori. Passem de viure d'unes energies que teníem emmagatzemades en un pou a unes energies que ens ofereix la naturalesa i els seus fluxos naturals. Per tant, necessitarem territori. Sigui l'eòlica, sigui la fotovoltaica, sigui la marina, sigui la biomassa, demana una ocupació de territori o una dedicació de territori, que no tant ocupació, per captar aquests fluxos d'energia que ens ofereix la naturalesa. Aquesta és una, diguem-ne, una constant comú. Crec que totes les energies renovables que coneixem en aquest moment i que són catalogades dintre de les renovables demanen territori. Per tant, aquest és un problema que es posa de nou en el moment que considerem que el model ha de ser 100% un model basat en renovables. Això ho dono per suposat. Primer, que el model 100% renovable ha de ser una realitat. No és que estiguem ara ni que estiguem massa en camí, però ho serà sí o sí. I la segona realitat és que tenim suficients renovables a Catalunya i a Espanya i al món com per pensar que un model basat exclusivament en renovables és possible. És a dir, això moltes vegades, suposo que tots heu sentit a dir que amb les renovables no n'hi ha prou, que serà un percentatge, que no sé què. No, no. El paradigma és que s'ha de canviar absolutament i anar a un concepte de 100% renovables, potser amb algunes excepcions, però ja els farem, aquestes excepcions. L'objectiu és el 100% renovables. Bueno, a veure, l'altre. Aquí. Bueno, això seria una gràfica que seria una gràfica convencional del que és el consum d'energia d'un dia, d'una determinada població. Aquí, bueno, jo el que volia marcar és que d'alguna manera hi hauria aquesta curva que és entre les 7, les 8 del matí i les 6 de la tarda que ens podria generar, que seria aquesta curva de color vermellós que ens podria generar la fotovoltaica. Però ens queda tota una altra energia per cobrir del consum normal. Evidentment pot haver-hi una part d'aquesta energia que sigui estalvi, per tant que no la necessitem perquè no la gastem, d'alguna manera, i una altra que podem acumular a nivell petit, que seria aquesta zona verda, aquesta franja entremig. I després hi ha unes grans zones on, si tenim renovables que funcionin, poden ser els pulmons per anar acumulant energia de la que necessitarem per arribar al 100% renovable. Això, l'energia que ens ofereix, això ja ho he dit, em sembla abans, totes així en territori. Pum. Aleshores, quin territori necessitem? Aleshores, bueno, aquí em sembla que també ja ho hem dit d'alguna manera o una altra, però jo intento profunditzar una mica més en aquest aspecte. No? Primer, hem de buscar preferentment territoris que estiguin pròxims als punts de consum, o al revés, o portar aquest consum en el territori, que és aquella proposta que feia la Maria en la seva última intervenció per equilibrar
o intentar equilibrar una mica aquest terrible desequilibri que hi ha entre una Barcelona i el resta de territoris. No? Després hem de procurar, i en primera instància, utilitzar els territoris ja ocupats per l'activitat humana, com poden ser doncs, els aeroports, les carreteres, les vies de tren, pedreres esgotades, làmines d'aigua, sostres d'edificacions no utilitzades i un llarg, etc. Aquí qualsevol creativitat en aquest sentit ens ajudarà a no tenir que ocupar nous territoris, sinó basar-nos en territoris ja ocupats que d'alguna manera estan complint una altra funció, però que els donarem a més la funció de captar energia d'aquests fluxos que ens ofereix la naturalesa. Aquests territoris tindran limitacions. I després intento quantificar una mica, degut a l'estudi del Forró, i veureu que hi ha moltes més hectàrees previstes de les 50.000 hectàrees que deia la Maria o de les 60 i pico mil hectàrees que preveu l'estudi de l'Eduard. És a dir, aquests llocs els aconseguirem, els utilitzarem, però no seran el 100% útils. Perquè, un canal Segarra-Garriga no estarà sempre ben orientat o les carreteres no estaran sempre ben orientades, per tant, hi haurà un rendiment d'aquesta ocupació de territori que ens faran potser ocupar en global més territori, però que serà territori ja utilitzat, per tant, no farem, diguem-ne, més mal en l'ocupació de territori. Segons diversos estudis, hi ha des de l'estudi del Ramon Sanz, que em sembla que es queda amb un 1,2% del territori necessari, a altres estudis que van a més del 2,5%. És a dir, hi he agafat com a referència el de l'Eduard Forró, que es queda amb un 2%. No crec que sigui tant que sigui més eficiència o menys eficiència, és que en realitat no sabem quin serà el mix futur. Nosaltres estem pensant en un mix, però no sabem quin. I a més, també hi ha no solament la producció, sinó que hi ha l'emmagatzematge. Haurem d'emmagatzemar energia. Emmagatzematge que podem pensar que pot ser amb aigua, que pot ser amb hidrogen, que pot ser amb altres vectors energètics, però que també demanaran un espai d'aquesta acumulació. Tota aquesta acumulació és un dels altres temes importants que se'ns planteja i que se'ns planteja d'una manera, jo diria, urgent i important des d'ara. Perquè si bé fins ara hem parlat del model energètic 100% renovable, també es pot afirmar amb la mateixa rotunditat que si no tenim aquests dipòsits no arribarem mai en aquest 100% energètic. Si és imprescindible poder acumular aquesta energia amb la forma que sigui. L'altre dia, en una de les sessions de CIMES, ens van presentar un sistema a Equador, no parlo pas d'un primer país, sinó un país amb línies de desenvolupament, on una ciutat concreta podia cobrir el seu 100% de demanda elèctrica, amb renovables i acumulant amb aigua. Allà tenen unes condicions específiques, hi ha una orografia que els hi permet i, per tant, acumulaven amb aigua. Aquí també és pensable, possiblement, fer acumulacions amb aigua, però la veritat és que jo crec que les zones d'aigua, és a dir, els Pirineus, primer queden lluny dels punts de consum, però segon, que ja estan molt trinxadetes i difícilment podrem tornar a ocupar valls senceres per acumular aigua amb quantitat suficient. Per tant, és un altre vector energètic que crec que ens pot donar la solució. I si tingués que dir algun o apostar ara per algun, apostaria per l'hidrogen d'una manera clara, precisament perquè és un producte absolutament, diguem-ne, molt general a la naturalesa. L'hidrogen existeix abastament, és un producte que en la seva conversió després, quan es fa la conversió amb oxigen, torna a donar aigua, per tant, tanca un cicle en si mateix, no contamina, no és contaminant, el vapor d'aigua té una presència a l'atmosfera de poques hores o de pocs dies, com a molt, si no té una permanència com pot ser el CO2 o el CH4 o altres elements, sinó que torna en el cicle hídric, diguem-ne, normal de la naturalesa, sense causar l'efecte hivernacle, que és el gran problema per al tema del canvi climàtic. Bé, aplicat aquest 2% al cas de Catalunya, si tenim 7 milions i mig d'habitants i 33 milions d'hectàrees de territori, fer la divisió dona que les hectàrees necessàries són 64.000 hectàrees, contra les 58 que ens deia
l'estudi del Ramon Sanz. Estem en aquest ordre de valor. Jo crec que ningú té la xifra exacta, ni és un element important donar aquesta xifra exacta. Necessitarem terreny i necessitarem molt terreny i aquest és el que hem de veure com i de quina manera l'agafem. Vaja, ara. Cal establir prioritats i cal establir seny. I aquest crec que és un dels principis. Això també està agafat d'una diapositiva que em va donar l'Eduard, però entenc que, bueno, que aquí estableix primer una gradació, unes prioritats i sobretot un criteri, que és el que realment és o pot ser l'important. Primer, l'autogeneració. Aquesta és molt fàcil de pensar com a resoldre. Cada un a casa seva, en gros o en petit, pot fer una autogeneració. Aquesta autogeneració no ocuparà nou terreny perquè estem fent-ho a casa, per tant, no molestarà ningú més que a mi mateix, si ho faig és perquè ho vull fer i d'alguna manera no tindrà un tipus d'oposició. Aquest, per tant, ni compto tan sols que em preocupi des d'un punt de vista d'hectàrees noves ocupades. Seria un primer pas molt fàcil de fer. Només faltaria que poguéssim tirar enrere la llei dels senyors del PP que ens han posat tantes barreres, però que d'alguna manera jo entenc que estan a punt de ser superades per la pressió popular. Després hi hauria tota una generació distribuïda, que seria el segon paràgraf de superfícies ja cobertes, que podrien ser aproximadament unes 8.300 hectàrees, i que aquestes actuarien sobre la xarxa de distribució petita, diguem-ne, sobre la xarxa de distribució en baixa, la xarxa de cada poble, de cada casa, de cada comunitat. Amb això no en tindrem prou. Necessitarem encara grans centrals de producció que d'alguna manera es basin en aprofitaments d'espais, si pot ser usats millor, com tipus aeroports, com tipus vies de transport, com tipus etc. I aquestes possiblement ja no els connectarem a la xarxa de distribució, sinó que els connectarem a la xarxa de transport, a la gran xarxa de transport, per donar resposta, el més immediata possible, en aquells punts on la demanda de potència sigui important, contínua i elevada. Que això normalment en els altres doncs no es dona. I llavors encara hi haurà unes altres hectàrees que aquestes seran superfícies que no sabem encara quines són, però que d'alguna manera és les que s'han d'agafar en últim extrem i que s'ha de tenir el seny d'agafar-les de manera que no siguin malmetre territoris que siguin aprofitables per altres finalitats. Per tant, aquí, bueno, és el darrer pas, és el pas que s'ha de fer després de tot el que més. I una idea meva, i ho dic amb coneixement de causa perquè he tingut ocasió de veure aquest tipus de mercadeig que s'estableixen a vegades amb aquestes coses, com l'ocupació d'un territori per una finalitat que interessa en el territori en conjunt, l'efecte NIMBY fa que, encara que sigui el lloc adequat, si està a prop de casa meva, aquí no el vull. Aleshores, això moltes vegades s'ha solucionat mercadejant amb els ajuntaments. Jo crec que aquesta és una mala solució. Una mala solució perquè, bueno, perquè hi ha qui és més llest i hi ha qui és menys llest. I entenc que la justícia per a tothom té que venir sobre la base d'uns criteris reguladors que d'alguna manera siguin consensuats i siguin acceptats per a tothom, però que no discriminin. Allò de que un ajuntament cobra una remuneració perquè té un parc eòlic en el límit del seu territori que fa més nosa en el municipi del costat que en el seu propi domicili, no em sembla una bona solució i això, bueno, em sembla que tots hem vist exemples d'aquest tipus, no? I els exemples que us dic no són tant d'instal·lacions d'aquest tipus, sinó de l'època de l'àrea metropolitana, doncs, d'instal·lacions de tractament de residus o de depuradores o que són necessàries, però que ningú les vol a casa seva. I aleshores s'arreglava a base de, bueno, doncs tu tindràs aquestes avantatges. Malament. Malament en el sentit que mercantilitzar un servei públic i necessari és una mala solució, conceptualment parlant. Almenys jo ho veig així. Bé, hem vist, ja ens ho ha ensenyat la Maria millor que jo, el desequilibri que hi ha en les comarques catalanes. Aquests són reiteratius respecte al que ens ha ensenyat la Maria.
sobre els 32.000 quilòmetres quadrats, doncs, bueno, ja veieu tota la franja de la costa, el que pesa, i el que pesa la Catalunya interior i la zona del Pirineu, que està molt despoblada. Aquest és el quadre que ens ha ensenyat abans la Maria, i on aquí simplement, bueno, és fer referència que el que està en vermell són les comarques que sobrepassen, i de molt, el 2% famós del territori que faria falta en funció dels habitants que hi ha. Concretament Barcelona, si no ho veig malament, necessitaria un 130%, o sigui, tot el territori del barcelonès, no de Barcelona, del barcelonès, no seria prou, necessitaria un 30% més del territori per generar tota l'energia que necessita. Aquestes que estan amb lila són, doncs, que també es passen de bastant, que demanen el 20%, demanen el 30%, es passen del 2%, seria teòricament possible, però no desitjable. Les que estan en groc són les que d'alguna manera s'ajusten al 2%, i les blaves són les que estarien molt per sota del 2%. Però, clar, això és un primer enfoc. Si anem a profunditzar la comarca de Noia o la comarca de l'Alt Empordà, ens tornem a trobar que hi ha, dintre d'una comarca que abans la Noia sortia en blau, a la que entrem dintre de la comarca ja tenim dos municipis que, no sé, acabo ja, que sobrepassen i bastant el 2% del territori de la seva comarca. I encara, si bueno, l'Alt Empordà passa igual, l'Alt Empordà, l'avantatge és que només hi ha Figueres, que és l'únic municipi que ocupa més del 2%, tot el que més està bastant blau, però encara si anéssim a dintre d'alguns d'aquests municipis, per propietaris, ens tornaríem a trobar la mateixa història. Així, hi hauria una propietat, hi hauria una finca, hi hauria un mas que no té prou territori per autoabastir-se, en canvi el del costat sí. Bé, aquí tenim un problema, i aquest és el problema que d'alguna manera jo entenc que s'ha d'enfocar d'una forma col·lectiva, d'una forma molt conscient, aplicant-hi molt de seny, amb molta transparència i sobretot amb un ànim, què sé jo, negociador molt ample, molt obert i molt de bona voluntat, però finalment que hi hagués un reglament consensuat per a tothom. Com serà el nou model energètic? Bueno, doncs serà un model com aquest. Aquí l'Eduard posa una sèrie de punts de concentració, continuen havent-hi les línies que venen des de les hidràuliques de dalt al Pirineu cap a les zones de més consum. Però tinguem en compte una cosa, és que tant les nuclears com els cicles combinats, que són aquests dos esquemes que us poso allà, en aquests moments el que interessaria de l'energia nuclear és eliminar el que seria pròpiament el reactor. És a dir, la campana, aquesta on es produeix l'alta temperatura que fa funcionar tot el sistema. Això es pot substituir per una caldera d'hidrogen, tranquil·lament. Però l'altre ho podem aprofitar. O sigui, podem aprofitar molta part del que ja són inversions fetes per la producció, gran producció d'energia elèctrica. I el cicle combinat igual. El cicle combinat, aquest és l'esquema, però el cicle combinat, si en lloc d'entrar aquí, en els cremadors d'aquí, gas natural, i entrem hidrogen, que té 3 vegades més poder calorífic que el gas natural, doncs podem perfectament aprofitar tot el reste de la instal·lació perquè no cal que llencem tot això a la basura i ho fem de nou, sinó que són instal·lacions que poden servir canviant només la primera fase del procés, que és donar la temperatura per crear el vapor necessari per fer la transformació energètica. Bé, llavors jo acabo en mode de conclusions amb dos missatges que em sembla que són els missatges a retenir i que d'alguna forma entenc que és una mica la conclusió de la meva exposició i que espero que sigui també acceptada per a tots vosaltres. Hi ha un desequilibri territorial notable degut al procés històric d'ocupació del territori i assentament de la població i de la indústria. Per tant, crec que jo que el que jo dono com a missatge és que cal que els petits, els municipis petits, però vaja, en general tothom, aquests que tenen un poder, que és el seu territori, utilitzin d'una forma racional i mancomunada aquest poder que els dona el tenir territori. I llavors enfrontar-se a l'especulació que vindrà o intentarà venir
la gran especulació de l'oligopoli o no sé de qui més, però també pot venir d'altres fonts, amb un criteri comú, amb unes regles pensades, mesurades i d'alguna manera fent un front que no permeti que aquests especuladors habituals doncs guanyin la partida. I l'altra, que crec que també s'ha de donar, la necessitat de magatzematge i dels nous vectors energètics. I això, la demanda és i més de més i, tant a nivell d'universitat com a nivell d'indústria, perquè aconseguim que aquests vectors que ja són vectors comercials en altres punts del món, com per exemple als Estats Units, a la costa oest, doncs puguin arribar a ser uns vectors comercialitzats o comercialitzables en el nostre entorn. Si tècnicament no hi ha problema, l'únic és que no hi ha les aplicacions industrials com per fer-los el que se'n diuen tecnologies madures, i que vol dir que volem anar aquí a la cantonada i comprar-la i posar-nos a la casa nostra. N'hi ha de tecnologia, n'hi ha de sobres, però no estan madures, no estan comercialitzades i hi ha algú que se'n preocupa de que no les coneixem. Bé, aquesta és una mica el resum que us volia fer. Necessitem territori, aquest territori el tenim, però el tenim desequilibrat i per tant tenim un problema i un problema greu al davant si volem que la solució sigui per Catalunya una solució equilibrada, correcta i consensuada. Moltes gràcies. Bé, mentre parlaves d'aquests 642 quilòmetres quadrats que he passat les hectàrees a quilòmetres quadrats, comparant amb la superfície que legalment tenen de zona d'influència de les centrals nuclears que tenim en aquest moment a Catalunya en funcionament, són 4.200 quilòmetres quadrats de zona d'influència per un radi de 30 quilòmetres al voltant de les centrals i comptat Vandellòs només la meitat. No vol dir que sigui el mateix, perquè no és comparable, perquè un és ocupació amb una certa densitat i l'altre és afectació, però són, la diferència de números, ja diuen que una diferència de gairebé 10 vegades compta quan, diguem, segons què, que no hi ha superfície per fer les renovables, etc etc, i amaguem tot el de l'altra banda, no? Simplement això. Bé, moltes gràcies. Com ha dit, doncs, ja està. Donaríem la paraula a l'Albert Puigverd, que tenen un tren doncs, que si surt puntual doncs, l'hauran d'agafar a l'hora i per tant doncs, deixem passar l'Albert. Del Conercat entenc, venim de territori rural i tot el que s'està parlant avui aquí és evident que la transició energètica serà un fet o està sent un fet i això és una arma de doble fil per nosaltres com a territori rural, és una gran oportunitat, però si no som capaços de fer la feina i fer-la ràpid abans no entri la part especulativa que pesa molt en aquesta societat nostra, és una amenaça important. És molt més gros que el que va passar fa molts anys al principi de tot amb les mines hidràuliques al Pirineu o el que ha passat amb les eòliques a Camp de Tarragona, etc. El territori se n'ha d'haver beneficiat. Per tant, jo penso que per una banda ens hem de conscienciar els territoris rurals d'aquesta oportunitat, però també hem de ser capaços d'articular un marc jurídic que ajudi a evitar que l'especulació faci el que ha fet altres vegades, i que és el més fàcil que pugui passar. El mando me'l passaria, sisplau. Llavors, explicarem ràpidament un projecte que fa 5 anys, 5 edicions que tenem endavant, des dels grups d'acció local de Catalunya. Pels que no sabien que és un grup d'acció local, treballem en el marc del PDR català, del Programa de Desenvolupament Rural de Catalunya, per tant, tenim uns eixos marcats per la Comissió Europea, que és Economia i Ocupació, Joves, Canvi Climàtic i Innovació. Això és una mica de píldora d'explicació de què són els GAL, grups d'acció local a Catalunya. Els grups d'acció local en aquests moments operen 11 a tot el territori rural català, que estan abastant el 73% del territori, un 10% dels habitants, però un 59% dels municipis. I aquí bàsicament és on hi ha el territori disponible per fer viable la transició energètica. Per tant, és aquí on parlàvem del doble fil. En què ens dediquem els grups d'acció local? Tenim un mandat de la Comissió Europea, que és, gestionem una part dels fons de desenvolupament rural al territori i els aterrem
per una banda, amb línies de finançament, ajuts destinats a activitats econòmiques, a creació, ampliació i millora d'activitats en les empreses. Per tant, treballem amb les empreses. De fet, els grups d'acció local som entitats públics privades, de més d'un 50% d'entitats privades. Per tant, treballem amb el teixit socioeconòmic del territori. I per tant, per una banda, ajudem a la dinamització econòmica del territori a partir d'aquests ajuts empresa, però per altra tenim un mandat que és en cada període europeu se'ns ha de validar una estratègia territorial participada per tothom i una manera de desenvolupar aquesta estratègia, per tant de dinamitzar el territori és a través d'uns fons específics de cooperació entre grups d'acció local. Amb aquests fons de cooperació vehiculem projectes com l'Enfoc, que explicarem avui, l'energia forestal i canvi climàtic, que traccionem o coordinem des del Ripollès, però aquí som, fins ara érem els 11, aquest any serem els 10 grups d'acció local de Catalunya, projecte d'Odisseu, de retorn de joves al món rural, projecte startup de suport a l'empresa i a l'emprenedoria, projecte costum de valorització de producte i productes agroalimentaris locals, o projectes propis, com per exemple en el Ripollès estem treballant un projecte amb les escoles, productors i associacions de productors de valorització del producte local al territori mateix. El nostre grup d'acció local és el més petit de tots, d'aquests 11 que hem dit, és Ripollès i el nord d'Osona, Vall d'Ogès, Orís i Bisaure, sense Torelló. Tenim una estratègia molt definida i molt en la línia del projecte d'Enfoc, que explicarem ara, que és bàsicament treballar per la mitigació i adaptació al canvi climàtic, fomentar innovació i dinamisme empresarial i emprenedoria i vetllar pel tema de reequilibri territorial. Tenim una zona, el Ripollès, que perd població any a any i això ho hauríem d'aconseguir repartir entre tots. Ja és Bisaure és diferent perquè està més a la zona no metropolitana, però sí més a prop de Vic i per tant el dinamisme és un altre. El projecte. Venim d'un projecte que el 2010-11 va començar dient Senergia i Forest i bàsicament era per treballar eficiència energètica i promoció de la biomassa forestal. El Ripollès, els territoris rurals nostres de muntanya, tenim un potencial a explotar. En 7 anys ha evolucionat molt i molt les dinàmiques i penso que aquí bona feina hem fet també entre tots, primer per ajudar a la generació de demanda a través de que hotels, restaurants puguin instal·lar les calderes i ajuntaments, i per altra, oferta, bona gestió forestal i producció d'estella. En aquests moments el Ripollès, quan vam començar, no hi havia cap empresa privada que ho distribuís. Els ajuntaments es van associar per generar la demanda i el mateix Consorci de Gestió Forestal produïa aquesta estella. Ara ja tenim una empresa privada que ho està fent el mateix Ripollès, més enllà de les empreses del voltant. Això ha evolucionat i en aquests moments és energia, forest i canvi climàtic. Ja no parlem d'eficiència, sinó que parlem de transició energètica directament. La part de biomassa és com més secundària, però seguim revaloritzant aquells elements de risc que es posen a la tecnologia, que llavors ho explicarem, gestió forestal a nivell de tecnificació i sobretot treballar la qüestió de canvi climàtic, fer arribar la sensibilització als territoris nostres. A part dels 10 grups de Catalunya que aquest any participem, se'ns han agrescat amb altres companys de l'Estat i el veí del nord de Catalunya Nord i intentarem de coordinar algunes de les accions que ara us explicarem. Bueno. L'Obert Paredes és el coordinador del projecte, per tant compartirem una mica la presentació. Jo us explicaré el primer eix de l'eix transversal que tenim en el projecte i l'eix poder de transició energètica, que és el que ens ocupa més en el Congrés. A l'eix transversal intentem fer una mica de formació i jornades i tocar els tres eixos que fem en el projecte, no? Tant el de transició energètica com el de gestió forestal com l'eix de canvi climàtic. Per exemple, en aquesta primera edició de l'Enfoc, amb aquestes tres branques, que s'ha fet durant el 2016, doncs es van fer diferents cursos destinats a instal·ladors de biomassa perquè promoguessin la instal·lació d'aquest tipus de calderes entre els seus clients, o per exemple també es va fer una jornada per difondre una mica l'energia extreta del biogàs, que ho vam fer amb els companys de Som Energia, que vam anar a veure la planta de biogàs que tenen a Torregrossa. Després, per aquest any, també 2017, tenim previstos també diferents jornades, en un cas també fem la divulgació de la transició energètica a partir d'uns petits flaixos de transició que tenim, que ens acompanyarà en Ramon Sanz, i una jornada de Smart Grid que farem el proper 16 de març. Després, amb l'eix de transició energètica, que és poder el gruix del projecte,
primer de tot tenim de dir que nosaltres el coordinem, però que també tenim un tècnic assignat a cada grup d'acció local que ens treballa en els seus ajuntaments i les accions a cada un dels seus territoris. Després, el principal que fem en aquesta acció és incentivar el que és la gestió energètica entre els ajuntaments i promoure que ajuntaments que no s'hagin dut a terme mai la gestió energètica doncs puguin entrar, sobretot en els casos que no tenen una agència d'energia al darrere que els pugui assessorar. Diu un moment que va començar la cosa que hi havia poques agències d'energia al territori el 2010, que no per l'Enfoc, sinó perquè Enfoc i Diputacions van començar a posar les piles, ara han anat apareixent i consolidant-se aquestes agències. Per tant, aquesta línia a molts anys potser l'anirem minvant, però que en aquests moments encara, bueno, la foto que ens ha passat abans de la Copade, encara hi havia una zona blanca important, per tant, és allà on hem de treballar més intensament. Bueno, realment l'objectiu de l'acció és aquesta, no? Doncs promoure i fer una mica de taca d'oli o de replicació, no? D'aquesta acció, i que els propis ajuntaments veïns vegin el benefici que es té de la gestió energètica i que ells mateixos ja demanin de fer-se l'autogestió. Doncs aquest any 2016 es van entrar 47 ajuntaments nous, aquest és una mica el mapa dels ajuntaments que s'han gestionat a nivell de tot el territori català, tot el territori rural, i amb un potencial d'estalvi que s'ha calculat de 250.000 euros si s'apliquessin totes les mesures d'estalvi que s'han proposat. Tot això, tot aquest gruix de 250.000 euros, només s'aconsegueixen només modificant les pòlisses de contractades. O sigui, que si nosaltres només trucant a les nostres companyies i dient que volem fer uns ajustos de potència o uns canvis, es estalviarien tots aquests diners que realment anirien per al ciutadà perquè recaptarien a les arques municipals. Un dels grups que poder ha fet més bona feina en aquest 2016 és el grup del Consorci Urgell-Cerdanya. Va gestionar 4 municipis que no s'havia fet la gestió energètica, no s'havia dut a terme mai una gestió energètica, com és el cas de Martinet, que té un estalvi potencial de 3.774 euros i és un municipi que té uns 620 habitants. I en el cas de Bellver de Cerdanya, que és dels 4 municipis que té més habitants, que en té un total de 2.100, doncs el potencial d'estalvi ja se'n va a 26.000 euros i amb els 4 ajuntaments junts se'n van a 47.000 euros aproximadament. Vull dir que tot aquest gruix de mesures que si s'apliquessin, doncs aquests ajuntaments podrien fins i tot reinvertir, no, en crear més estalvi. En el cas del Ripollès, tenim... Ara, en el cas del Ripollès, quan es va començar amb el projecte d'energia i forés, que es va començar a treballar amb aquesta línia, doncs un dels exemples que ens agrada posar és el de Vallfogona del Ripollès, que tenim la seva alcaldessa aquí avui present, i que és un municipi molt petit de 215 habitants i que el 2010-2011, abans de començar-se a fer una gestió energètica, doncs tenia un consum per habitant de 548 kWh a l'any, que suposava doncs un consum molt més elevat que els pobles veïns. Es va començar a fer un treball continu amb el suport municipal i aplicant també mesures d'estalvi i el 2015 s'ha aconseguit reduir a 242 kWh per habitant i això suposa que està per sota la mitjana que traiem a partir d'unes dades extretes del programari que utilitzem dels municipis catalans, que està a 268 kWh per habitant. O sigui, durant aquests 5 anys de treball s'ha pogut dur a terme un 60% del consum elèctric en aquest municipi. Si aquí he fet aquest gràfic perquè m'agrada, bueno, m'agrada ensenyar-lo, perquè es reflexa si al final, no, de si no s'havien aplicat aquestes mesures. Amb el consum es veu molt clar la reducció del consum. Podem, el cost econòmic no és tan clar perquè a mesura dels anys ha anat pujant el seu cost. En el cas del 2011, aquest municipi es gastava uns 21.000 euros en consum energètic i en canvi el 2015 ha aconseguit reduir a 12.370 euros tot el consum del municipi. Si no s'havien aplicat aquestes mesures d'estalvi que s'havien proposat i tota la inversió que ha fet l'Ajuntament, aquest any amb els preus que figuren ara del mercat, doncs aquest Ajuntament passaria a pagar 30.500 euros. Això és degut a l'increment que va tenir lloc, em sembla, l'agost del 2013 de potència
de potència contractada per part de les elèctriques. Ara, després, un altre eix que també treballem, com us ha comentat l'Oberta, treballem molt amb el teixit empresarial del territori i vam crear una eina que és també l'evolució d'antigues eines que vam començar amb un Excel, després es va fer una altra aplicació, un Access, i ara finalment hem aconseguit fer una aplicació web gratuïta per tothom, que té accés lliure i que serveix una mica per fer una autodiagnosi energètica per a les petites empreses. Aquesta aplicació té l'avantatge que ara mateix la podem fer gratuïtament i que gràcies al contacte que tenim els grups d'acció local amb les empreses, doncs, recomanem a les empreses que reben ajuts a través del grup d'acció local doncs, a fer-se una autodiagnosi energètica i els tècnics que tenim a cada un dels territoris doncs, els acompanyem en aquesta autodiagnosi. També s'ha de dir que un dels principals problemes que tenim és que les pròpies empreses no saben llegir la seva factura elèctrica i per tant a l'hora de transmetre-ho o no programari doncs els és una mica difícil i també tenim de fer una mica de pedagogia en aquest sentit. El problema de base és cultural, una cosa que hauria de ser normal que les empreses controlessin, que passa amb els ajuntaments, dius, bueno, divides control fins fa uns anys. L'empresa que teòricament hauria de ser expertesa, clar, el mercat fa mateix que sigui tan confús la facturació que la primera feina és fer un taller d'estona i amb paciència perquè l'empresari entengui el seu quadre de consum. I per això bueno, tenim els tècnics de cada territori que acompanyem una mica en aquestes empreses a fer-se l'autodiagnosi i al final els entreguem un informe de la seva situació. I ara us ficaré un parell de casos. Un parell de casos que ens hem trobat no? de fent aquesta autodiagnosi. Una cerveseria artesana del territori que tenia contractat una 3.0 de potència i en els tres períodes li cobraven 0,16, molt per sobre del mercat, del preu de mercat que està estipulat i a sobre no li feien la discriminació horària de cada un dels períodes. Però a canvi li feien un descompte d'un 20% i l'empresari l'únic que veia és que al final de mes la factura tenia un 20% de descompte sense saber el preu real que estava pagant. Tot i que amb el descompte aplicat tenia un preu molt per sobre del que realment tindria de ser. I quan li vaig transmetre aquesta informació a l'empresari, em va comentar, què vols dir, que m'estan enganyant l'elèctrica? Simplement és un sí, t'estan enganyant, canvia't de companyia. Ja us imagineu quina deu ser, no? Després, un altre cas que ens trobem, al contrari que ens trobem en els ajuntaments, que els ajuntaments tenen contractats unes pòlisses molt per sobre del que necessiten, és que les empreses tenen contractat una pòlissa però han anat ampliant amb els anys la demanda energètica que tenen per ampliació d'empresa i mantenen la mateixa pòlissa contractada. I això els suposa que cada mes van pagant uns recàrrecs. En aquest cas era una torneria artesanal que s'ha anat tecnificant però en el fons és artesanal que tenia un consum aproximat d'uns 60 kW al mes. Després, ella tenia contractat 25, això vol dir que cada mes li recarregaven, gairebé pagava 150-160 kW al mes de recàrrega. El potencial d'estalvi d'aquesta empresa, si ajustés les potències, doncs seria d'uns 8.000 euros sobre els 16.000 euros que paga anuals d'electricitat. Això vol dir que la meitat de la factura elèctrica que paga l'empresari se'n va per recàrrecs. Aquí ja hi ha el tema que l'empresa era conscient que tenia aquesta mancança. L'únic que no sabia fins on era la magnitud de la tragèdia, no? Una mica. I amb aquests números sobre la taula, doncs l'empresari es pot considerar doncs, fer la inversió, perquè aquí en aquest cas tenia de fer una inversió, de poder-se canviar tot el que és el teixit elèctric de l'empresa. Després, un altre eix que també treballem dins de la transició energètica, es treballa a les escoles. L'únic que es fa és replicar una mica el que ha fet l'Agència d'Energia d'Osona, que és amb el projecte Desendolla't, el 50-50. Es fa una mica de monitorització a les escoles i es veu el patró de consums que tenen i a partir d'aquí es fan un seguit de recomanacions de consum i també s'intenta localitzar consums pirata que pugui tenir cada una de les escoles. En aquest cas,
En aquest cas s'estan gestionant 11 escoles de tot el territori, que es gestionaran el curs 2016-2017, o sigui que encara no tenim molts resultats. I aquestes són una mica les escoles que s'estan gestionant, que estan una mica escampades per tots els territoris. Cada territori o cada grup d'acció local ha triat una escola per fer aquesta línia, per treballar aquesta línia. Després d'aquest any, el que també volem treballar és una mica amb el tema de la mobilitat en vehicle elèctric i la importància de fer un canvi d'utilització del vehicle que tenim actualment. No? Poder a les ciutats ja està una mica més clar, no?, que es té de fer, però en els territoris rurals és molt més difícil inculcar això. I per aconseguir-ho, doncs, des del grup d'acció local i amb suport del projecte, doncs, intentarem fer uns estudis pilot amb dos dels grups d'acció local que tenim com a socis per veure la viabilitat de canviar, de ficar un vehicle elèctric en flota perquè pugui ser utilitzat en els desplaçaments diaris que tenim dels grups. Ja hi ha territoris que directament ja podríem no descartar, però que serà molt difícil que aquest estudi sigui viable i que nosaltres, doncs, ja buscarem, doncs, dos territoris que ja sigui, que tinguin potencial de fer aquest canvi. I després un altre eix que també treballem és amb el tema de la pobresa energètica. En aquest cas, aquest 2016 es va redactar un document orientatiu per transmetre als agents socials de cada un dels territoris, una mica adaptat a la realitat dels territoris rurals. I també s'ha fet una formació en els tècnics socials, en aquest cas del Ripollès, a través de l'Agència d'Energia del Ripollès, i gràcies a aquest moviment, fa un mes aproximadament, també es va contractar una persona, ja paral·lel a aquest projecte, però es va contractar una persona que fes les auditories a les llars amb potencial de ser excloses. I bueno, una mica és això, de transmetre el que s'ha fet aquí, no?, en els altres grups durant aquest 2017. I bueno, ara l'Albert us explicarà els altres dos eixos. Vinga, els dos eixos farem ràpid perquè ens queden 5 minuts. Per una banda, el que deia en tema de promoció de la biomassa forestal és un element que es va movent sol, per tant, el que hem de fer aquí ara és donar força una mica a la tecnologia i evitar que hi hagi elements que la posin en risc. Per una banda, hem realitzat una guia d'emissions en calderes de biomassa, comença a haver el ruc-ruc de la conflictivitat de les emissions de les calderes, però en el fons abans hem vist en senyor Redi que ens explica que la majoria d'instal·lacions eren de llenya, i per tant, més que les empreses que posen una caldera de biomassa forestal nova, el tema d'emissions va més per altres vies. Llavors, hem elaborat aquesta guia, que la presentarem a la Fira de Biomassa de Vic de la setmana que ve, i hem elaborat també una guia de promoció de la fusta en construcció conjuntament amb el Focat i Mincafust, i la part d'emissions amb el coste de la biomassa. Un altre element important a l'hora de valoritzar la feina que fem als territoris rurals amb la producció de biomassa i amb el consum és vam signar un contracte amb el Ministeri d'Agricultura en el marc dels ajuts clima, dels fons de carboni, de tal manera que podem, les empreses que ens cedeixin les seves emissions s'instal·len calderes de biomassa durant 4 anys, se'ls retribuirà 9 euros per tona de CO2 deixada d'emetre. En el nostre cas, què ve a ser això? Que en una casa de turisme rural de 35 quilowatts acaben sent 100 euros i unes 14 tones estalviades. Un càmping caldera de 250 quilowatts al Berguedà acaben sent 3.500 euros durant 4 anys i li podem posar en valor que està estalviant 493 tones de CO2 a l'atmosfera cada any. Li donem un logo, un label. En aquests moments estem seguint una cinquantena de calderes a tot el territori que estem cooperant, i si tot va bé, de fet, si tot va bé, no, demà haurem de marxar d'hora perquè demà anem a Madrid a signar un nou clima per tot Catalunya, que l'hem fet conjuntament amb les previsions que hi havia amb diferents diputacions, amb el costat de la biomassa i amb la Generalitat amb el programa d'infraestructures. De tal manera que les calderes que s'instal·lin al territori català, si entren en el programa, els hi podem validar i fer aquest retorn d'aquests diners en compensació de les emissions de CO2 que deixaran d'emetre. És una manera també de fer un seguiment de la instal·lació difusa de la tecnologia a Catalunya. I en el fons ens anem més enllà del territori rural, però la matriu s'entén que la subministra vindrà als territoris rurals, bàsicament.
va, fem transferència d'experiències en instal·lacions de biomassa pública perquè els electes i la gent vegi que la tecnologia és important, fem transferència d'altres metodologies de gestió forestal noves o treballar amb el tema de la silvopastura com un element important en els nostres territoris per fer manteniment de territori també i prevenció d'incendis. Això és una línia que potenciarem a partir d'aquest any també. En la línia més de canvi climàtic treballem, hem fet una prova pilot al Ripollès de fer un pla d'adaptació a canvi climàtic a partir del que està treballant la Diputació com a metodologia i ara l'hem de fer aterrar als ajuntaments a través de plans d'acció energia sostenible i clima per fer evolucionar els espais que ja tenen els municipis del nostre territori. Promovem l'adhesió del programa d'acords voluntaris a les empreses beneficiàries del LIDER, treballem perquè els grups d'acció local i els socis dels grups entrin en la filosofia del càlcul de petjada de carboni d'esdeveniments i actes, per tant que racionalitzem una mica els desplaçaments i fins allà on te puguem, és difícil en territoris rurals, eh? Treballem en tema de mobilitat conjunta. Amb un projecte passat vam elaborar una eina de petjada de carboni de producte agroalimentari i estem fent la valoració de diferents productors que volen també donar un valor afegit al seu producte. En aquests moments estem treballant amb aquests tres, amb la DO de Fesols de Santa Pau com a element característic i a partir de l'any que ve treballarem amb dos més. Aquesta eina és una eina bastant potent que permet fer el certificat de verificació de CO2 per Aenor després. Veurem en els propers anys si aquests labels de petjada de CO2 evolucionen com a labels de CO2 o evolucionen com a petjada ambiental, que és el que va dir en la Unió Europea, potser ho haurem de fer evolucionar per aquesta via. I una mica això és tot el que estem treballant des del projecte Enfoca als territoris. Si hi ha consultes a qualsevol qüestió, o els grups d'acció local del vostre territori, o nosaltres directament des del Ripollès, estem a la vostra disposició. A mi m'ha faltat una dada que no he citat, no? És quantes hores al dia hi dediqueu amb això? Més de les que tocaria, però es fa mi il·lusió. És un tema que a pagès no hi havia hores, no? Doncs encara continua això en alguns llocs, eh? Bé, moltes gràcies. Passem a la paraula a la Núria, sisplau. Bé, primer de tot, moltes gràcies per convidar-nos i jo us vull dir que el nostre enfoc en aquesta jornada potser serà una mica diferent, no?, del que s'ha vist fins ara, perquè s'ha parlat molt de territori. La nostra visió és més de la gent que viu en aquests territoris, no?, com a cooperativa de ciutadans que som. Bé, aprofitaré també, sempre és bo aprofitar el moment, no?, per si hi ha algú que no coneix la cooperativa, explicar una mica què som, no?, la part que tenim també de comercialització d'electricitat verda, quins són els nostres projectes, els nostres objectius i bueno, també puc parlar d'altres doncs, cooperatives, no?, perquè nosaltres, com sabeu, ara som l'única cooperativa catalana d'energies renovables i a Espanya sí que n'hi ha d'altres, però, per exemple, a tota Europa doncs, n'hi ha més de 3.000 cooperatives, no? I com d'alguna manera doncs, nosaltres ens agradaria que en sortissin moltes més, no? Amb això ens diferenciem d'altres doncs, models econòmics, no?, que sempre hi ha aquesta competitivitat, l'esperit cooperatiu és sempre doncs, que et copiïn, no?, i que n'hi hagin moltes com tu. Clar, pels que no ens coneixeu, dir-vos que la cooperativa Som Energia va néixer fa només 6 anys, de fet, no? de la zona de Girona, en aquest cas doncs, també que no és de Barcelona, no? Per dir-ho d'alguna manera, ja parlant de territori i això, doncs, al voltant de, bueno, de la zona de Girona, Banyoles, el Pla de l'Estany i així, i fa 6 anys d'això, i bé, amb aquest temps doncs, ja som 32.000 socis, no? També dir-vos que el 60% estan a Catalunya, el 60% d'aquests socis som catalans, llavors el reste s'expandeix una mica com una ona, no? Com una ona expansiva i és el boca orella, no? D'alguna manera, que
que és de la manera que s'ha donat a conèixer la cooperativa a través dels nostres grups locals, no?, que tenim repartits arreu del territori i són els que donen a conèixer la cooperativa. Doncs és això, no? La majoria de socis estem a Catalunya, llavors el País Valencià també, Aragó, les Illes, és com una ona ben bé, no? Llavors a Madrid també, déu-n'hi-do els que hi haurien, i al resta d'Espanya doncs la cosa queda molt repartida. Una mica bé, això, doncs per què s'inicia la cooperativa, doncs és evident, no?, que és gent, no?, com a ciutadans, o sigui, estem parlant molt de com volem que sigui aquesta transició energètica, però és que el fet és que nosaltres volem ser actors i actors principals d'aquesta transició, no? I no és parlar de com volem que sigui aquest model, sinó també, sobretot, en mans de qui volem que estigui. Volem que estigui en mans de fons d'inversió, volem que estigui en mans d'empreses capitalistes estrangeres, multinacionals, SICAPs, etc., o volem que estigui a les nostres mans, no? D'una mica doncs, de tots aquests aspectes, preocupacions al canvi climàtic, temes de seguretat de subministrament, tot el tema del peak oil, és evident que són preocupacions que compartim tots els membres de Som Energia, i sobretot volem canviar el model energètic, no? I bé, com ho volem fer? Doncs amb un model cooperatiu, no? D'alguna manera és això, no? Ens unim entre tots per portar-ho a terme i també doncs, donar suport a el que és l'economia local i també el desenvolupament rural, no? Tots sabeu, els que no coneixeu el que és una cooperativa, en el nostre cas nosaltres som una cooperativa de consum d'electricitat verda, no? D'alguna manera la part aquesta actuem amb la demanda, no? Perquè d'alguna manera pensem que si tothom demanés a consumir a casa seva utilitzar energia 100% verda, doncs d'alguna manera s'haurien d'acabar també canviant, no? Doncs, s'haurien d'acabar tancant centrals fòssils. Però nosaltres volem anar més enllà i el que volem fer és arribar a produir el 100% de tota l'electricitat que utilitzem que provingui de plantes pròpies. Ara en aquest moment la cooperativa doncs, tenim algunes plantes de producció i estaríem doncs, potser al voltant del 6, però ara en aquests últims dies el creixement ha sigut una mica espectacular, potser ja estem al 4%, no? I clar, hem d'arribar al 100%, ens cal fer molts projectes per arribar aquí, no? Una mica els que estigueu interessats en saber què són les cooperatives, quins són els valors cooperatius. Els valors cooperatius, pels que no coneixeu, doncs ja sabeu que és qualsevol persona es pugui ser soci. Un soci, un vot, és el control, la direcció democràtica, no? de el que és la cooperativa, temes de formació, transparència, temes d'intercooperació, temes doncs, d'estar preocupat per l'entorn, no? I per la comunitat, els valors cooperatius del que són. No? D'alguna manera això són exemples d'altres cooperatives, per exemple a Bèlgica hi ha aquesta cooperativa EcoPower que ells tenen 40.000 membres, que ells existeixen des de l'any 90. No? D'alguna manera ja quasi que els atrapem. No? I jo a vegades dic és que no és que siguem nosaltres tan macos que ho fem tan bé, sinó també és perquè els altres ho foten molt malament, perdó, no? És així. És, vull dir, les grans elèctriques aquests últims dies s'està veient què està passant i la gent se n'adona, no? D'alguna manera. Bueno, Rescop és la federació doncs, europea, és una federació europea de totes les cooperatives que hi ha, que ja us dic que a nivell d'Europa doncs, n'hi ha més de 3.000, clar que la majoria d'aquestes que hi ha a Europa són cooperatives de producció, no? Per exemple, n'hi ha doncs, que és un aerogenerador, no? Doncs una cooperativa és té com a propietat doncs, un aerogenerador o dos, o també hi ha cooperatives que tenen projectes realment importants i grans, no? En mans de la ciutadania. Per exemple, hi ha un projecte a Dinamarca que es diu el Middelgrunde, no sé ben bé el nom perquè és complicat, però és un projecte offshore que crec que ja, potser tu, Joaquim, el coneixes, té bastants molins, ara no recordo ben bé la potència, però és un projecte gran, i és offshore, i és en mans de la gent, i és d'una cooperativa. Amb això vull dir que no pensem sempre que les cooperatives doncs, s'han de quedar en projectes petits, no? Que la gent doncs, també volem una part important del pastís, no els hi volem deixar tot el pastís en ells, no?
quan dic ells em refereixo a fons d'inversió, grans empreses de capital, etc. Una mica és el que us havia explicat abans, quins són els valors de les cooperatives, socis implicats, transparència, participació financera de tots els socis. Clar, penseu que fins ara els projectes que té Som Energia estan finançats al 100% amb aportacions dels socis. Són projectes dels socis, no? Col·laboració amb d'altres cooperatives, el tema d'enfocament a lo que és la comunitat local, i amb aquí sí que veiem que nosaltres podem fer un paper important de col·laboració, no? Amb lo que són doncs, els municipis i amb les entitats, amb els governs locals, no? D'alguna manera, doncs, aquí ja hi estem anant, perquè hi ha molts ajuntaments que estan contractant els seus subministres amb nosaltres. Nosaltres també ens presentem en alguns concursos que treuen ajuntaments, no? Que treuen concursos ja pensats potser més en aquesta línia, no? O també tenim convenis de col·laboració amb alguns ajuntaments per temes de pobresa energètica. En temes d'ajuntaments, doncs, alguns projectes que tenim són encobertes d'ajuntaments. Ara n'estem desenvolupant un a Andalusia que el terreny és d'un ajuntament, o sigui, d'alguna manera sí que forma part, no, de lo que és. Bueno, això és una mica doncs, com ens organitzem. Que sabeu que una cooperativa, doncs, l'Assemblea General de Socis és el màxim ordre de decisió, no? Llavors hi ha el Consell Rector que està votat per l'Assemblea, i llavors hi ha l'equip tècnic, no? Del qual jo en formo part, per exemple, i llavors en el nostre cas tenim el que són els grups locals, que són doncs, socis que de manera autogestionada s'organitzen doncs, no? per donar a conèixer la cooperativa i sobretot doncs, fer d'aquest enllaç amb el que són els territoris locals, no? Per detectar doncs, quines poden ser no? les possibles col·laboracions amb els territoris. Bé, això si cas ho passaré bastant llarg, això ho passaré molt ràpid perquè no és tampoc el que vindria. D'alguna manera, bueno, nosaltres doncs, és això, d'alguna manera som competència d'aquestes, doncs, sabeu, de totes aquestes empreses. I està clar que és el que us deia abans, no? És evident que les portes giratòries existeixen i la gent se n'adona, no? I bé, doncs, suposo que aquest és un dels motius perquè aquests últims dies la gent doncs, trucava tant, no? I es volien fer socis. Que d'alguna manera on treballa Som Energia, treballa en el que és la generació, la producció, no? I volem augmentar molt més aquesta part, volem arribar al 100% i en la comercialització. En el que és transport i distribució és complicat en el nostre país, sí que hi ha altres països on també hi ha, sobretot a Alemanya, on hi ha cooperatives que tenen xarxes de distribució, potser és... Ara en aquest moment és difícil, però seria un pas més. No? Això ho passaríem, si cas. Que, bueno, en aquest cas és el que parlàvem. No? El que busca la cooperativa és un consum responsable. No? La gent i és això. És el que oferim és energia verda. En aquest moment, aquesta energia verda... El que fem ara a la comercialitzadora no és res més que d'alguna manera sí que estem comprant energia al mercat elèctric, no? I com podem dir que és verda perquè obtenim els certificats verds de garantia d'origen en els productors. Que això és el que fem ara per aquest 96% de l'electricitat que no ens generem nosaltres mateixos. L'objectiu quin és? L'objectiu és arribar al 100% i quasi doncs, poder bypassar tot aquest mercat elèctric i comprar-nos directament l'electricitat nosaltres mateixos. Aquí una mica, doncs nosaltres sí que tenim, aquí potser és una mica interessant, no sé si tinc una mica de temps per parlar d'aquest tema, perquè sí que nosaltres tenim uns criteris per escollir els projectes, que de fet és una mica, els criteris aquests estan vius. Vam començar doncs, amb uns criteris potser molt estrictes, no? Per exemple amb la fotovoltaica dèiem que només faríem instal·lacions sobre coberta, no? Llavors hi ha hagut tot un debat, tot un coneixement i tot un, bueno, tot un, una discussió sobre aquest tema, no? I d'alguna manera doncs, ara estem obrint una mica els criteris, no? Perquè, bueno, sí que ara podem parlar una mica d'aquest tema, però sobretot el tema és que generació elèctrica local i distribuïda, està clar que tot té una escala de magnitud, no?
O sigui, fins quan es pot decidir que és distribuït, no? Dins d'Espanya és distribuït, dins de Catalunya, dins d'una sola regió, dins de, no? d'una província, d'un municipi, tot té matisos, no? Llavors també criteris són convenis amb institucions, participació sempre, clar, dels habitants de la zona, està clar que no, que quan hi ha un projecte en un municipi de Som Energia, doncs com que al ser cooperativa tothom pot formar part de la cooperativa i doncs tothom pot ser-ne propietari, que generi ocupació local, que tinguin valors educatius, mínima afectació al medi. I clar, també han de ser projectes viables, no? Han de ser projectes viables amb tecnologies madures i viablement, o sigui, han de ser econòmicament viables perquè nosaltres som 46.000 contractes, 32.000 socis i 46.000 contractes, la majoria, no sé quants, però és important perquè està la gent amb nosaltres, és perquè el preu és igual o inferior al de les altres comercialitzadores. Doncs hem de poder competir al mateix preu i els projectes que fem han de poder sortir al preu de mercat del que és l'electricitat, al preu de mercat, o inferior o més barat. Aquí, bueno, una mica això és per explicar-vos que els socis, els projectes que tenim fins ara, d'alguna manera, doncs, és el que s'ha invertit, són 6,5 milions d'euros en tots els projectes que tenim, i tot ha sigut invertit directament amb aportacions al capital voluntari, no?, que han fet els socis, o amb títols participatius també. I aquí és una mica ara explicar-vos doncs, què ha passat. Tots sabeu com està el tema, no? Sobretot a Espanya, que són ells els que ens dicten les lleis, no?, en el sector energètic. Nosaltres, com vam començar, en aquella època encara hi havia primes i vam començar fent uns petits projectes fotovoltaics sobre cobertes i així. Vam fer també una planta de biogàs. Hem comprat una central hidroelèctrica petita, també en aquest cas era existent, perquè fer-ne de noves o recuperar-ne de noves és molt difícil. Però què passa? Aquí, perdoneu, se m'han colat unes en castellà. Què passa? Sabeu que ja no hi ha primes, sabeu que tenim un impost del 7% a la generació renovable. També hi ha un tema important, i és que nosaltres creiem que l'autoabastament, perquè autoconsum, autoproducció, no ens agrada gaire dir-ho, potser és autoabastament, no? Individual, no és una solució per a tothom, perquè si mirem la majoria on vivim en ciutats, en pisos que no són propietat nostra, són potser de lloguer, no tenim la possibilitat d'autoproduir individualment i pensem que potser doncs, hi ha opcions d'autoproducció, autoabastament col·lectiu molt més eficients, no? Llavors és això, també tenim un mercat elèctric que és molt volàtil i poc previsible, no? I el que volem és arribar a produir doncs, el 100% de la nostra electricitat. I com ho hem fet? Doncs d'alguna manera el que no fa el govern, no?, que és crear un mix 100% renovable, la intenció nostra és crear-nos el nostre propi mix 100% renovable. D'alguna manera doncs, arribar a tenir una producció amb plantes renovables de diferents tecnologies que s'adecui a la nostra corba de demanda, no?, de tots els socis. I per això és apostar per diverses tecnologies, no només la solar, que produeix durant les hores de dia, sinó també l'eòlica i també la minihidràulica. Dir-vos que ja hi ha aquesta primera planta de 2 megas fotovoltaica que està funcionant de fa potser un any. I aquesta planta, penseu que com s'ha finançat? Doncs s'ha finançat amb tots els socis que han participat en aquest sistema, que són més de 2.500, d'alguna manera, en funció del seu consum, en funció del seu consum anual, ells han fet una aportació a la cooperativa, que és un préstec al 0% d'interès a 25 anys, i això se'ls anirà retornant, i el fet d'haver participat d'aquesta manera poden, durant 25 anys, utilitzar l'electricitat que generen aquestes plantes al preu de cost. I aquest preu de cost està per sota ja, avui en dia, està per sota del preu de mercat. Per exemple, el preu de cost d'aquesta planta són 36 euros megawatt hora. Estem parlant de la part d'electricitat, perquè sabeu que de la factura elèctrica hi ha el terme fix, terme variable, que dins del terme variable hi ha molts altres conceptes a part del que és l'electricitat.
doncs són 36 euros megawatt-hora, que ja està per sota del preu de mercat, que si mirem la mitjana dels últims 5 anys poden ser uns 46 euros megawatt. Val? O sigui, ja podem dir que les renovables són més barates que l'electricitat, vull dir que, no? Que les fòssils, és així. Sí que aquí pot haver discussió sobre si aquesta planta, de fet ja ha sigut dins de la cooperativa, de per què s'ha utilitzat, doncs, s'ha fet aquesta planta sobre terreny, perquè no s'utilitzen cobertes, doncs senzillament perquè sobre cobertes aquest preu no l'aconseguirem, no aconseguirem aquest preu. I llavors aquí nosaltres creiem que també a vegades hi ha hagut molt de debat a dins de la cooperativa, no? I per exemple jo a vegades poso un exemple, que és una mica abans, també parlàvem amb una companya de Som Energia que està aquí, i és una mica radical, no? I amb això sí que... Sí, ja acabaré, però sí que m'agradaria posar aquest exemple de dir, val, ens queixem potser de dir, ostres, hem de fer projectes sobre terreny, ocupar terreny agrícola, sí, però mirem també quina agricultura tenim al nostre país. Què preferim, això? Que seran 25 anys que aquest terreny està respirant i aquí és el bloquegem, o sigui, aquest terreny aquí no s'hi farà res perquè... hi ha aquestes plaques, respira. O preferim tenir, no sé, un terreny agrícola, no? Amb blat de moro transgènic, amb pesticides, regat amb aigua que prové d'un transvasament, que el fem servir per engreixar els porcs, que exportem massivament a Polònia i ens quedem amb els purins. Vull dir que a vegades som molt crítics, no? Amb les renovables i no mirem quina és l'agricultura, no? Que tenim i de dir, val, doncs, home, jo prefereixo potser que el terreny aquí respiri, no? I almenys, bé, vull dir que si volem un futur 100% de renovable, està clar que hem de renunciar a coses, és evident, no? I tot és una qüestió d'escala, també. I també, més que res, bueno, dir-vos que el segon projecte, i això sí que també m'agradaria dir-vos, que el segon projecte d'aquest sistema, del nostre model d'autoabastament col·lectiu, serà el projecte Viure de l'Aire del Cel, que ara en Pep Puig ja no hi és, però és el primer molí col·laboratiu, no?, que hi haurà a tot l'estat espanyol i és un projecte que ja s'ha signat el contracte amb el fabricant de l'aerogenerador de 2,3 megawatts, el fabricant és Enercon i esperem que durant aquest 2017 es posi en funcionament. I aquest projecte serà finançat al 50% per Som Energia amb aquest model generació quilowatt-hora i el 50% a través d'EOLPOP amb comptes participatius. També és un sistema, doncs, de finançament ciutadà participatiu. I ja està. Bé, moltes gràcies. Em sembla que és interessant diguem, aquest debat intern del que ha de produir, consumir, influenciar en com funciona l'entitat que treballa, doncs perquè tant qüestions de terminologia com dels límits que es posen diguem, no estan clares. I aleshores tota aquesta anàlisi és una experiència molt positiva que esperem que ens serveixi per passar d'aquest nivell de cooperativa i ciutadana a nivell de país, doncs, que serveixi tota aquesta experimentació. I aquests resultats, per exemple, d'ocupar el fotovoltaic en el sol, no? Que hi ha crítica, que hi ha oposició, però també podríem preguntar-nos d'on s'ha iniciat aquesta oposició, no? I concretament, si no ha canviat, i em sembla que no ha canviat, doncs hi ha una normativa del Departament de Medi Ambient de Catalunya que diu que no es poden posar plantes fotovoltaiques en el sol, no? Cosa molt especial, doncs, perquè te'n vas a Itàlia, per exemple, i està ple de plantes en el sol, no? Llavors, clar, com que això pot semblar ambientalment més interessant, doncs arrossega tota una sèrie de gent que s'oposa amb aquest tipus de coses, no? Bueno, simplement ho apunto, però em sembla que és molt interessant que aneu recopilant aquestes experiències perquè puguin ser utilitzades per un augment de l'escala en què s'apliquin, no? Bé, moltes gràcies. Passem ara a la darrera presentació d'un trio, no, serà un duo, em sembla, no? De Regalès i Temès sobre la formació. Molt bé, bona tarda. Havíem de ser tres, hi ha una companya, la Rosana, que
Ara? Sí. Llavors, bueno, ho farem amb el Jordi Pujol, de CEMES, i jo, Jordi Regalés, del Centre de Recursos Pedagògics de Suport a la Innovació i la Recerca Educativa del Departament d'Ensenyament. Clar, nosaltres no venim a presentar projectes com aquests d'implementació directament ja d'energies renovables i transició energètica, sinó que venim a presentar un material per sensibilitzar el professorat i l'alumnat d'educació secundària i batxillerat respecte a la necessitat de fer un canvi de model energètic. I per què ho proposem aquest material? Doncs perquè l'experiència, jo soc professor i per aquí també hi ha algun professor de secundària, ens diu que els currículums que hi ha per l'ESO, en el cas de tecnologia, de física, o en el cas del batxillerat en tecnologia industrial, el tractament del tema de les energies és molt, d'entrada, molt escèptic. És a dir, igual es treballa una central tèrmica de carbó com un parc eòlic, no? Vull dir, són sistemes tecnològics que entren a energia d'un tipus o una energia primària i surt electricitat i ja està, no? Llavors, la importància de la transició energètica i dels efectes que té el consum d'energia renovable, d'energies fòssils, això no se li dona prou d'èmfasi. Per tant, aquí nosaltres veiem que és molt important analitzar aquests sistemes amb una altra mirada, amb una altra visió. Això per una banda. L'altre aspecte que tampoc no es treballa prou és, o que es treballa d'una manera sesgada, és el model energètic. L'únic model que es treballa és hi ha unes grans centrals productores i hi ha un sistema de distribució i no es veu cap altre model com pot ser el model cooperativista, el de consum, generació i consum quilòmetre zero, que són models que en aquest moment doncs, a Europa s'estan implantant. Llavors, degut a aquest forat, a més que la importància de poder generar un material didàctic que està adreçat bàsicament al professor perquè a partir de del coneixement d'aquest material el pugui transformar en material didàctic d'aula i el pugui adaptar tant a tercer d'ESO com a primer de batxillerat. Clar, això és molt difícil. Per això nosaltres no hem fet un material per cada un dels cursos, perquè és una feina ingent. El que fem és generem un material de referència, un conjunt d'activitats i aquestes activitats després el professor les ha d'anar transformant per portar-les a l'aula. Llavors, per fer aquest projecte, ho hem fet, diguem-ne, dos col·lectius. Col·lectiu CEMES, que em sembla que ja el deveu conèixer per alguna de les intervencions anteriors, i nosaltres com a Departament d'Ensenyament. Allà on el que també hem de reconèixer aquí, que nosaltres no hem fet tot un treball de recerca sobre el que passa amb les energies fòssils, quin és el nou model energètic de referència, sinó que ens hem fonamentat en el treball d'en Carles Riba Romeva i d'en Ramon Sanz. Aquests són, diguem-ne, els referents que hem fet servir per generar tant la fonamentació científica tecnològica com l'apartat específic d'activitats. I llavors, bueno, això que surt aquí, transparència, bàsicament és aquesta part. Llavors també val a dir que nosaltres no venim a substituir el material que es fa a l'aula, sinó que venim a donar-li una mirada diferent. I en aquest material no es treballa el concepte d'energia, això ha hagut de treballar, quin és el concepte físic, què són les unitats, què és un quilowatt, què és un quilowatt-hora, que no són el mateix. Tots aquests continguts ja l'han d'haver treballat ells a l'aula. Nosaltres venim a treballar l'efecte dels combustibles fòssils, els riscos de l'energia nuclear, la importància de la transició energètica i el canvi de model que això genera. Per tant, aquí entremig ens queden moltes coses fora del tractament. Aquí, per exemple, dir, bueno, què passa a l'extracció dels fòssils en origen? Hi ha molts problemes, el tema de la contaminació del delta del Níger, hi ha un conjunt de problemes que nosaltres aquí no els abordem perquè no formen part, diguem-ne, de la voluntat que tenim. I no volem introduir més soroll del que toca per transmetre aquesta idea. Llavors, els documents tenen tres parts. Un és la fonamentació científica o tecnològica, que és el per què hem de fer aquesta transició, si aquesta transició és possible o no és possible, en quins elements, i justificar tot des del punt de vista científic. I intentar no posar coses que siguin només purament ideològics, sinó que tot això estigui fonamentat amb dades i xifres que
hem pogut proporcionar. Després hi ha un conjunt d'activitats, que són les que el professorat pot ajustar per portar a l'aula la fonamentació científico-tecnològica, portar-la amb continguts que els alumnes doncs, puguin treballar. I finalment, com que això no és fruit de dos que ens hem trobat o tres que ens hem trobat el material, això està vinculat amb els currículums. O sigui, per tant, no estem aportant una cosa que sigui diferent del que els currículums permeten. I això creiem que és important. No és afegir més material, no és dir els currículums no donen de si, els currículums donen de si, doncs busquem la manera de posar-hi doncs, aquests materials. I aquí venen doncs, les orientacions didàctiques. A quins nivells educatius es pot incorporar doncs, aquest material? Doncs a l'ESO, a l'àmbit científico-tecnològic, que incorpora ciències naturals, física, tecnologia, a l'àmbit de ciències socials, té molta referència i per tant també hi té encaixos, i després l'àmbit de cultura i valors. En el batxillerat té incidència en una matèria que es diu ciència de la Terra i el Medi Ambient, en física, en tecnologia industrial i amb un treball que fan tots els alumnes d'aquí de Catalunya, que és el treball de recerca, que no és una matèria, sinó que és un treball que ells elaboren entre primer i segon de batxillerat. I té un pes molt important a la nota final del batxillerat, perquè precisament una de les coses que es vol desenvolupar en el batxillerat és la capacitat en recerca dels alumnes, que agafin hàbits i coneixements per això que ara se'n diu l'aprendre a aprendre i tenir capacitat d'enfrontar-se amb situacions noves. Aquí també té molt de recorregut. Va? I les orientacions didàctiques que parlàvem abans, doncs hi ha unes orientacions metodològiques de com aquest material el podem fer més eficaç per transmetre la informació als alumnes, que no sigui simplement una transmissió de dades, sinó que hi hagi una implicació del que ells fan i d'una aproximació, que això creiem que és molt important, del concepte de l'energia a la seva vida diària, perquè si no queda amb un concepte molt, molt diguem-ne, abstracte i que, clar, per exemple, un joule, què és un joule? És un concepte molt abstracte per aquests nanos, sobretot els de l'ESO. És un valor numèric i tant se'ls fa un joule que 25, perquè no saben què representa. Doncs aquí hem fet un esforç en buscar elements que puguin fer-lo més proper a l'alumne i pugui tenir una visió molt més concreta de quan parlem de quilowatts, de quilowatts hora, de què ens estem referint. Hi ha els vincles curriculars i a més hem donat unes eines per fer l'avaluació dels elements que hem treballat. Jordi. Bé, bona tarda. A veure, el treball està enfocat en tres capítols. Un primer capítol és què té a veure la nostra vida diària amb l'energia. Ah, perdó, sí. El treball, tres capítols. Un primer capítol, què té a veure la nostra vida diària amb l'energia. Un segon capítol és que actualment aquesta energia prové de combustibles fòssils i que aquests combustibles fòssils s'exhaureixen i contaminen el diòxid de carboni, etcètera, etcètera. I un tercer capítol que és la transició energètica a renovables. Bé, aleshores tot el treball està plantejat d'una manera en què es basa en xifres i dades molt concretes que aleshores es vesteixen o es complementen, diríem, amb els comentaris, etcètera, etcètera. Però sempre es pretén d'una manera, diríem, molt, molt lògica i amb moltes xifres i dades. Bé, comencem pel primer capítol. Perdó, una mica d'aigua, tinc una mica d'aigua per aquí. Ah, no. Hi ha un got. Sí, és que els gots estan... Bé, perdó. L'energia a la nostra vida diària. En fem un ús raonable? És a dir, nosaltres constantment ens movem cap aquí i cap allà, viatgem amunt i avall, transportem aliments, transportem mercaderies, agafem una determinada mercaderia i si veiéssim la quantitat d'energia que hi ha allà al damunt, és esfereïdor. O, per exemple, un aliment que ha consumit 10 vegades més energia que la que ens aporta. Bé, aleshores, en el plantejament normal, diríem, l'energia és algo que no existeix.
Aleshores, en aquest treball el que es pretén és fer una mica la presentació en societat del que és l'energia. És a dir, l'energia és aquesta cosa clandestina i anònima que no existeix, i aleshores el que es pretén és, en els alumnes, és a dir, primer ara ens adrecem als professors, però perquè els professors, doncs, quan ells fan una classe de física o del que sigui, puguin anar inserint uns missatges, i aleshores doncs, el que volem és dir, senyors, al darrere de tot això que fem, que ens sembla tan normal i que hi tenim tots els drets del món, etcètera, etcètera, aquí hi ha un element que és l'energia. Bé, aleshores comencem per explicar a l'alumne de que l'energia que pot desenvolupar el cos humà és una energia molt minsa, realment són uns 40 watts aproximadament, amb un rendiment doncs un 30% és igual, 40 watts. Aleshores l'espècie humana ha buscat l'ajut d'uns elements externs, d'una energia externa. I aleshores doncs, ha començat, doncs, per exemple, un cavall que té una potència 20 vegades més que la que pot desenvolupar la persona. O un cotxe, 100.000 watts, una màquina excavadora, 150.000, 300.000 un camió, 200 milions un avió. És a dir, que aleshores, si nosaltres podem desenvolupar una potència de 40 watts, resulta que la potència o l'energia que consumim nosaltres, per exemple, un europeu, aquesta energia si la repartim entre totes les hores de l'any dels segons, resulta que són 5.000 watts. És a dir, és com si en la nostra vida normal tinguéssim 5.000 partit per 40, 125 persones que estiguessin al nostre servei i que ens fan la vida més còmoda i més fàcil. Bé, aleshores, aquesta energia que ens està facilitant la vida, tal, com l'utilitzem? L'utilitzem amb bon criteri? Doncs, home, per exemple, en el cas dels avions, no? Els vols que es fan a tot el món, doncs cada any es fan doncs, 1,6 milions de voltes a la Terra, només amb avions de passatgers. Per exemple, i es consumeixen 230.000 milions de litres de querosè. Quan un senyor se'n va, o una senyora, a Nova York, i va i ve, i passa tres dies, i allò que diuen tres nits, quatre dies, no sé què, no sé quantos, aquesta persona ha consumit 500 litres de querosè i ha emès a l'atmosfera doncs, 1,3 tones de diòxid de carboni. És a dir, que una mica la idea és que quan aquell alumne, aquell noi, doncs resulta que fa un viatge d'aquest tipus, que sàpiga el que hi ha al darrere de tot això. O, per exemple, doncs amb tot el transport de mercaderies en tot el món, etc. Un altre element és, per exemple, una central termoelèctrica. Una central termoelèctrica, la convencional, té un rendiment del 30-30%. El 70% o el 60% es llença. I aleshores això es veu com a totalment normal. O un cotxe, doncs que un motor de combustió té un rendiment doncs 20-25% i també s'accepta com a totalment normal. És a dir, que aquesta cosa que és la que ens facilita la vida l'estem utilitzant d'una manera doncs, molt, podríem dir, entre cometes, lleugera. I aquest és un dels missatges que se li ha, es pretén donar. Passa, sisplau. Aleshores, el concepte de comoditat que s'està acceptant com a socialment normal s'ha anat desplaçant cap a uns hàbits i uns usos que comporten un increment molt notable d'energia i de materials. Fins a l'exemple aquest d'aquí que veiem doncs, escalfant l'aire exterior o a l'hivern doncs, refrigerar uns espais enormes, vull dir, sense cap tipus de mala consciència, diríem. Per exemple, un altre aspecte és el del reciclatge. Vull dir, el reciclatge, el fabricar una llauna d'alumini, per exemple, d'un refresc, doncs resulta que l'energia que s'utilitza per fabricar aquest alumini és l'equivalent, la necessària per desplaçar un cotxe, un turisme, 2,2 quilòmetres. És la mateixa energia. En canvi, si això es recicla, doncs l'energia que es necessitarà és d'un 10 o un 15%. Aleshores, és clar, a base d'aquests missatges, diríem, l'alumne, una persona que sap això, mai a la vida se li acudirà a agafar una llauna de refresc
i posar-la doncs, amb una paperera o amb un recipient d'orgànica, podríem dir. Bé, aleshores, el capítol aquest primer es complementa amb una sèrie d'activitats que és, doncs, per exemple, analitzar a la casa doncs, els consums energètics dels diferents aparells d'il·luminació i veient també si ho canvia per uns altres elements, uns altres tipus de làmpades, a veure quin consum representaria això. O, per exemple, també en el cas de l'automòbil, es plantegen una sèrie d'exercicis en què ell pot calcular l'energia que consumeix si fa un desplaçament amb transport privat o el fa amb un autobús, i si ho fa amb un transport urbà o interurbà, i també pot calcular les emissions de diòxid de carboni en un cas o en l'altre. Bé, o també un altre és el consum dels aliments, o sigui, també es planteja un exercici d'un àpat. Doncs depèn de si aquests productes són locals o s'han transportat a un determinat nombre de quilòmetres. Aleshores, donem una sèrie de dades del consum d'energia per avió, per ferrocarril, per camió, de manera que ell, amb això, amb aquestes unitats, això pot determinar, diríem, d'una manera molt aproximada, el consum en un cas o en un altre. Bé, aleshores, hem acabat el capítol primer, passem al capítol segon, que és l'exhauriment dels combustibles fòssils i les conseqüències del canvi climàtic. No? Bé, aquest segon capítol, diríem, està basat en el llibre del Carles Riba, Recursos energètics i crisi, la fi de 200 anys irrepetibles. Vull dir, les dades d'aquí s'han, diríem, o sigui, això està basat en dades d'aquest llibre. Una dada bàsica que s'ha de transmetre és que el ritme de consum de fòssils és molt superior a les noves descobertes. Aleshores, a més, les noves descobertes a través del fracking o bé amb petrolis, amb sorres bituminoses o petrolis ultrapesats, resulta que això tenen un rendiment energètic molt baix. Aleshores, aquesta informació és una cosa que, diríem, no està divulgada i pensem que és bàsica. Bé, aleshores, en el text aquest es posen unes corbes de consum en les quals es pot veure, diríem, els increments que hi han hagut doncs, en els últims anys, especialment en els 200 últims anys, i quina és la situació actual. I aleshores, els consums dels diferents combustibles, del carbó, el petroli, etc., tenint en compte que el carbó és molt més contaminant, de manera que aleshores l'alumne pot veure-ho aquí, els consums aquests, i també es poden fer una sèrie d'exercicis per comparar doncs, percentatges, etc. Aquí tenim aquesta gràfica, que és treta del llibre del Carles Riba, i aleshores aquí es veu les reserves, que tenim la part negra és la part del carbó, la part de dalt de tot la verda més fosca és de petroli, i aleshores es veu que, doncs, que cap a l'any 40 i pico s'exhaureix doncs, el petroli, a continuació el gas i el que queda és el carbó, de continuar amb el ritme de consum actual. I aleshores, un altre aspecte, a part del tema de l'exhauriment, doncs, és el tema del canvi climàtic o de catàstrofe climàtica, perquè és clar, dir canvi climàtic ja és un eufemisme, perquè un canvi pot ser bo o pot ser dolent. Vull dir, aleshores, hi ha coses que són objectivament dolentes en aquest cas, i per tant, el dir canvi doncs, no és com allò dels efectes col·laterals i tot això, vull dir, de fet, és catàstrofe climàtica. Bé, aleshores, aquí se li donen una sèrie de dades, com que a partir de 450 parts per milió de diòxid de carboni, l'increment de la temperatura pot ser superior a 2 graus, que és de les coses que surten a la premsa i tal, però aquí, en el document aquest, se li explica que aquests 2 graus no vol dir que sigui 2 graus a tot arreu, sinó que se li explica que el sistema atmosfèric és un sistema caòtic i, per tant, qualsevol petita pertorbació en un punt pot originar transformacions molt més grans en altres punts, ja sigui amb temperatures, amb vents, amb pluviometries, etc. I després que actualment estem a l'ordre dels 400 ppm, que és el valor més alt dels últims 800.000 anys.
Bé, aleshores, a partir d'aquí, se li pregunta si és urgent la transició, perquè el que es pretén en aquest document també és que no sigui una cosa dogmàtica, sinó que es tracta d'aportar dades i a partir d'aquestes dades parlar-ne i debatre-ho, i a més, com que són temes molt candents i que van evolucionant molt contínuament, doncs que es puguin comentar i reflexionar molt més del que s'està fent en general, diríem, no? Perquè aquí hi ha una cosa molt curiosa i és de que ara s'estan debatent i estudiant que si la globalització cap aquí, cap allà, pim, pam, pum, i el que és realment xocant és que en aquests debats normalment no es parla ni un moment de l'energia, vull dir, és que es fan prospectiva i aquí i allà, vull dir, i grans personatges, diríem sociòlegs i politòlegs i tot el que es vulgui, i economistes, i en canvi el tema energia, que és bàsic en tota la globalització, en tot això, això no apareix. Bé, anem aleshores, les activitats del capítol segon, doncs, bueno, és analitzar això, les reserves, consums mundials, hi ha tots uns annexos per països, aleshores hi ha uns països que, diríem, tenen un consum energètic brutal i, en canvi, de reserves pràcticament no en tenen, de fòssils, altres que és a l'inrevés, vull dir, després també una anàlisi d'unes fal·làcies que es plantegen aquí també, que estan, són de domini públic, i després, bueno, també la relació entre les emissions de diòxid i les implicacions en el canvi climàtic, vull dir, una sèrie d'activitats directíssimament relacionals. Bé, el tercer capítol. Arribats en aquest punt, bueno, et preguntes, cal fer la transició a renovables i per què no podem continuar? Ara, això és factible realment, econòmicament i físicament, etc. I aleshores, en el capítol aquest, es demostra amb números que això realment és factible, aquesta transició. Aquest capítol està basat en l'estudi i la publicació que va fer el Ramon Sanz Rovira de la transició energètica del segle XXI, i bueno, que es pot consultar perfectament en el seu llibre i del qual s'han extret dades, i el plantejament general. Bé, aleshores aquí es demostra que és perfectament viable la transició a 100% renovables, però per tots els usos, o sigui, no només per l'electricitat, que això és el que està més en l'aire, no l'electricitat, sinó tèrmic també i de mobilitat, al 100%. Aleshores, aquest estudi, aquestes xifres que es donen aquí, està fet per Catalunya, però es pot extrapolar perfectament amb altres països. Bé, llavors, un tema bàsic amb aquest, això, és quina energia útil cal generar amb renovables, cal generar amb renovables. Per què? Compte que l'energia útil que s'està utilitzant és molt inferior a la primària que es consumeix en fòssils. Perquè a vegades es diu, oh, és que si ara doncs, el consum són doncs 22 gigawatts, diríem, de potència mitjana, o sigui, una energia dividida per tot el temps, durant tot l'any, si són 22, doncs aquests 22 els haurem de produir amb renovables. Això és una fal·làcia que circula. I esclar, això és absolutament fals, i aquest és el primer punt que cal aclarir. I per què això? Doncs perquè amb l'energia fòssil, cremant, n'aprofitem una part molt petita, i en canvi amb les renovables, en principi, es pot generar d'una manera molt més directa. Per exemple, en una central termoelèctrica de 100 joules tèrmics n'obtenim aproximadament un 33%, 33 joules elèctrics. Ara, si nosaltres aquests 33 joules elèctrics els produïm amb un aerogenerador, doncs haurem de generar aquests 33 o 35 o 36, perquè allò tindrà un rendiment també, partint d'una energia que a escala humana és infinita, vull dir, l'energia del vent, doncs, però en canvi només haurem de partir d'aquests 33, amb la qual cosa fa que les necessitats fossin molt menors. Aleshores, anem a quantificar aquesta energia útil per Catalunya. Ha passat un garrot. Ah, quant temps queda? Bueno. Bueno, deixa'm el manto que ja ho passaré jo ràpid. No, mira. Espera, no, és que...
Sí. No, aviam, dels 22, si n'hi traiem 284, que és pel transport marítim i aeri, ens en queden 20, 20 de tèrmics, 20 amb combustibles fòssils. I quants serien els útils? Doncs 734. Aleshores, en el document aquest, diríem, es detalla el per què surten aquests 734 i no en surten uns altres. I aleshores, resulta que d'aquests 134 n'hi haurien 280 que serien tèrmics que es generarien directament amb energia termosolar i 550 que es generarien a partir d'electricitat. Llavors, el que passa és que aquest 550 amb electricitat, amb l'eòlica i fotovoltaica, és variable intermitent, amb la qual cosa, és clar, caldrà magatzemar-la. Aleshores, per magatzemar-la vol dir que hem de tenir una sobreproducció. I aquesta producció, per exemple, en l'estudi del Ramon Sanz, ell la multiplica per 2 i agafa 5,50. 2 per 5,50 serien 11. Aquests seran 11, en comptes de 2 seran 2,2, 2,5. Això és un tema que és molt difícil de determinar també, perquè això està molt vinculat en els usos que es facin, els usos i costums, perquè ara partim de la base de que consumeix el que vulguis i quan vulguis a tota hora mentre ho paguis. Aquesta és la filosofia. Però el nou model social hem d'intentar acoplar-nos molt més en els sistemes de producció. Quina superfície ocuparia? Doncs això, aleshores en l'estudi es detallen aquí, i aleshores es poden fer de diferents mix energètics, vull dir que l'alumne, diríem, pot aquí anar mastegant el tema, de manera que arribem a la conclusió que es necessitaria un 1,22% del territori, els 38.960 hectàrees, que abans és el que es comentava, seran 38, seran 40, seran 45, això són uns números aproximats. Però comparant amb la resta d'ocupacions, la superfície urbanitzada de Catalunya, entre el 93 i el 2005 és 1%, els conreus abandonats el 4,17, i la superfície tota urbanitzada el 6,57. Vull dir que això, el que diem és que no és res que sigui l'estratosfera. Ja està. Va, ja està, un estalvi d'any 65 i... Ja està. No, de fet. Bueno, si voleu recollir, això són un díptic que hi ha la informació i on podeu descarregar el material, que és material accessible i gratuït. Veu? Deixo aquí. I aquí hi ha un document, diguem que és el PDF que s'ha imprès, ja. I que això ho podeu trobar. I no hi ha els links per baixar el PDF, si voleu. Molt bé, gràcies per la presentació i per l'oferta i hem de poder utilitzar aquest material així. Un petit comentari respecte als joules i les unitats energètiques, no? Que clar, sembla que és molt complicat per dir-lo, però resulta que en tots els paquets d'alimentació estan en joules i les factures que rebem estan en quilowatts hora. Per tant, si no entenen què és joule i quilowatt hora, estem molt malament, no? Perquè resulta que no sabem el que mengem ni sabem res. Per tant, jo crec que és essencial que sàpiguen el que és un joule i que sàpiguen interpretar el joule i el quilowatt hora, perquè a més entre joule i quilowatt hora doncs no hi veuen cap relació. Per tant, diguem, seria un input... Que crec que això no és objecte d'aquest document, això se suposa que, diríem, dintre de la... Bueno, però en tot cas insistir-hi, no? Posant però, aquí una cosa com a insistència perquè, sí, sí, perquè sí, és bàsic, que es vagi aquí, aquí, no? Bé, acabem la jornada d'avui, hem tocat molts temes, en aquesta tarda doncs, hem anat de l'àrea metropolitana als micropobles, hem anat de utilització del territori fins a formació a l'escola, que és essencial, perquè resulta que si estem intentant posar un país que vagi cap al 100% de renovables i resulta que el que s'ensenya a l'educació bàsica resulta que no se sap què vol dir això, estem molt malament. Per tant, és molt important que aquesta formació energètica arribi de forma molt forta a l'escala. I, per exemple, per posar una comparació històrica, un llibre de la Teide de fa molts anys parlava de per secundària, parlava dels grans avantatges de l'energia nuclear, un llibre de geografia. I dintre d'aquí parlava que els cotxes i els avions podien anar amb energia nuclear, un editorial Teide per secundària. Doncs, si fa molts anys deien aquestes barbaritats, ja resulta que la qüestió de renovables i d'energia no es parla aquí,
ja alguna cosa passa i si no ho solucionem es queda molt malament, eh? Bueno, demà ens veurem amb tot una, al matí jornada com la d'avui i a la tarda tots els que heu participat en aquestes taules doncs esteu convidats a tenir un debat positiu entre tots perquè em sembla que podrem afinar molt més temes que no han quedat amb prou temps o que es complementen amb altres. I també hi haurà alguns de la fila zero, diguem, que són els que, sense haver participat en aquí, doncs, per la seva experiència professional, doncs, poden aportar informació, idees i contrastos. No? Moltes gràcies per l'assistència i doncs, fins demà. Recordo que totes aquestes presentacions estaran penjades al web i, a més, que es grava i, per tant, tindreu accés lliure doncs, amb aquestes presentacions. Moltes gràcies i fins demà. Gràcies.